Hola, bon vespre a tothom. Soc l'Abdela i ara us explicaré l'obra de teatre que farem. Aquesta obra de teatre es diu Els Pastores i portem ensaiant-la des del primer trimestre i no cal que graveu ja que hi ha un encarregat i fins aviat i adeu. Gràcies. En el segon bosc que trobeu, seguiu recte després del quart pic que trobeu en travessar el tercer rierol i el cinquè turó. Què és això? Ai! Ostres! Menys mal! Cordons! Quanta gent aquí saluda? Però vosaltres... A veure, saps que podem anar a Sant Elm? Això! Betlem. Saps cap on se'n va a Betlem? No? Tampoc? Doncs veia quina ajuda. Aquí molt se li toca la pesca, però clar, com no fui lents, em tira el tema a sobre. A veure, siguem francs. Jo tampoc sé qui és tot això, ni de què va el tema. A mi m'han dit, tu, rovelló, ves a buscar el lloquet. Que es veu que hem anat tots allà. Betlem. Que es veu que hem de portar matons, figues i olives. Que es veu que ha vingut Josep i Maria i que ara és el nen Jesús. Sí. Clar. Anem, portem tot el que vulguis. Però i així, amb aquestes instruccions, sense GPS per desembre... En fi. Bé, no sigo així, tranquils, ben assegurets, Ja els anem fent via. I direm que vingueu més tard. Malgrat que tingueu bon vespre. No. El segon bosc que trobeu és just travessant el camp. Fins a les banyes! Ves cap aquí, porta això cap allà, ves a buscar penyos! Estúpid, estúpid Satanàs! Amo i senyor de l'infern! I qui dimonis es pensa que sóc jo? Un qualsevol, una poca pena, ja ho deia la mare ja. Lucifer, rei, ets massa bo, no et deixis trepitjar per Satanàs que sempre et passa per davant. Encara recordo quan el vaig deixar guanyar al concurs de les calderes, quan teníem les banyes petites i que n'érem de ganàpies. Però a mi ja no em maneja més, he de prendre una determinació. Amb aquest posat que tinc jo qui imposa i... Però punyetes són aquests inútils quals necessito? Hola, estúpid. Banyut, banyeta, aquí us dic, banyat, banyetes. Voleu fer el fotut favor de venir aquí ara mateix, que ja venim dos secs. Aquí, ja venim, mestre. Disculpeu, mestre. Mestre? Però què et penses que sóc jo? Sant Mateu? Sant Jaume? Home! Sóc el teu amo que m'ha recremat. Disculpeu, amo, estaven arribant les calderes i no ens sentíem. Que no em sentíeu? No ves, no et sentíem. La meva veu recrearà a tots els racons del món. Sóc Satanàs, rei de les tenebres, de l'obscuritat, príncep del mal, l'amo i el senyor de l'infern. Tinc una missió per vosaltres, llafiscosos. Tenim. Com? Els dos tenim. Tinc una missió per vosaltres, talosos. Digueu-nos, amo, les vostres ordres seran portades a terme amb celeritat i contundència. Pilota. Rabia que li tens, que és alfabolitat, mestre. De l'amo. A veure, estúpids, he rebut notícies. Com? Que els dos hem rebut. Vols callar d'una vegada? Però tu què et passa?
A mi res, no pas. Per què em talles tota l'estona tros de soca? Tallar jo? No pas. Però a veure, Lucifer, deixa que portes el poc que tens que ens coneixem. Què? Fa temps que jo? Que tu què, Lucifer? No en tinc temps per aquestes històries. Disculpeu, amo, però estem esperant ordres. Cert, ja arreglarem això més tard. Per on anava? Ah, sí, he rebut notícies. Rumors, només rumors, però no m'agraden. I menys si venen d'allà dalt. Què us han dit, mestre? Vull dir, amo. Res en concret, però al cel s'estan movent coses. Sant Pau, Sant Mateu, Sant Jaume i Sant Pere van amunt i avall tot el dia. Estan esperats que tenen a les cotorretes blanques assajant tot el dia. Cotorretes blanques? Els àngels, burro! Els fan cantar i assajar cançons per si de cas no sé què, de no sé quantes, per tal de fer no sé què més, i arribar no sé on per fer no sé quina història. I no sabeu res més, amo? No, he estat ocupat. Em necessitaven per allà del sud d'Europa per no sé què d'una declaració, d'un procés o unes urnes que no trobaven i m'he retrasat de la feina d'aquí. I què voleu que fem, mestre? Amo, inútil! Amo es diu punyeta! Disculpeu, amo. Hauré d'anar amb Lucifer i pujar al cel. Però com fa el cel? Però és que... A callar, fareu el que jo us digui. Però senyor, allà fa pudor de roba, de cotó, de suavitzant. De torradetes de pa amb melmelada. Fuets, roba neta. Cotonets, quin fàstic! És melmelada de malícia. Al cel, no! M'és igual. Doncs a mi no. Vols callar una vegada? Hem d'esbrinar què està passant. Vull que pugeu al cel, que espieu a terra dimonis estan fent aquests vells quatre xarucs amb els seus angelets de pacotilla i que baixeu immediatament a explicar-nos. Lucifer es quedarà al capdavant de la missió. Queda entès? Sí, amo! Queda entès? Sí, amo! Així ho farem. I de tornada, passeu pel forn de cada Emília i porteu-me una coca d'aquelles tan exquisites que fa la bona dona. Punyeta, sí que n'estan de bones. No pateixi, senyor, una coca de calimillo marchando. Però es pot saber què és tot aquest remomori? Reneu, senyor! Si és que no se'ls pot deixar sol ni un moment! Doncs a mi m'agrada d'això. Podríem fer-ho per Pasqua, potser. Això, tu de l'escola. Hem de posar ordre o així no hi ha manera. No pot ser que cada cop que marxem a fer coses us trobem remenant les aletes d'aquesta manera. Quines coses, Sant Mateu? Coses de sants. Ves que l'has de fer tu. Això no seria cap de les maneres. Estem disgustats amb vosaltres. Que sí, Sant Jaume? Sí, i tant que sí. A veure, assajant les cançons. Sí. No sé pas si creure-ho. Penseu que tenim una gran responsabilitat. No sabem pas quan pot arribar aquest moment i quan aquest arribi ho hem de fer a la perfecció. A la perfecció. Però Sant Mateu ens avorria molt. A més, no sabíem quines cançons havíem de fer. Comenceu a estudiar-ne tanta... Prou queixes, ja n'hi ha prou. I assajar segur. A veure, començarem per un Glòria in Excelsis. Que hem posat, sisplau. Esclariu les veus. 1, 2 i 3. No, Serafí. Sempre t'equivoques en el mateix lloc. La, solemne, sol, tu com vas dormir com una casa. Precisament, Sant Pau, és això el que jo entenia. Bé, tornem a començar. Tu te compasses abans de la senyal. 1, 2... No! Quants cops us ho he de dir? Lleuger, més lleuger. Sobretot tu, Serafí. Sembla que estiguis al dentista glopejant. No és culpa meva, Sant Pere, és que estic canviant la veu. Ja ho sé. I amb això no hi podem fer res. Mentrestant, tots feu un gran esforç per entendre el que canteu, encara que estigui escrit en llatí. Glòria in excelsis Déu. Glòria a Déu en altures. Heu de cantar amb alegria, amb lleugeresa. Escolteu. Ho veieu? Doncs apa. Molt bé! Ho veieu? Que bones són! Que queden com
malament. Ja podem marxar, Sant Mateu? No, esclar que no. Encara hem d'assajar la segona cançó. Bé, us donem 2 minuts de pati i després continuem. Oh! Què ha dit? Oh! Si no assagem no acabarem mai. Figuets, hem de ser si volem que surti bé. Que no cantem com els angelets. No, que per tocar en Serafí tot queda desafinat. Pensava que hi tenia molt de temps. Tu què saps? Hem rebut l'ordre d'estar preparats en qualsevol eventualitat. No sabem quan estarà pitjor de la bona nova. Ningú, però com pot ser? Escolta, com es diran a la festa? No me'n recordo. Cacheto, es dirà Nadal. Quin nom més divertit! Sí, de veritat estem a recordar-nos. Quin és avui, Sant Mateu? Avui és 24 de desembre. Clar, és un número rodó. I què que no sigui un número rodó? Ves quina bestiesa que dius tu ara. Home, que no sigui un número rodó i fa molt. Número rodó. Garantia assegurada que quelcom especial passarà. Mira, em diu una ploma que no serà abans del 1 de gener. Sant Pere, Sant Jaume, Sant Mateu, Sant Pau. Què ens portes? Un missatge urgent, Sant Pau. Simbomba, dona'm 5 bombes, Simbomba. Llegeix tu, no puc. No puc! Reneu, porta cap aquí. Ja hi som! De lo que estàvem parlant, veieu? Ja hi som! Què passa, Sant Pere? Què passa? Nadal, és Nadal. Bé, demà, bé, avui. Que ja hi som! Osana, Osana! Calleu, calma, tranquil·litat. Osana, Osana, no podem perdre ni un minut. Serafí, assegura-nos a taula i trobaràs un pergamí. Porta-me'l de seguida. Per cert, que ha cridat Osana. Ja està tot fet. Això seria el més senzill. Ai. Com triguen, Serafí? Sant Pere, i ara què hem de fer? Si ho sabés, ja no estaria aquí. Ara arriba, Serafí. Dóna pressa, gràcies. I ara guinyeu-vos, que això no és per vosaltres. Instruccions per la festa de Nadal. Estel, bé. Pastorets amb els seus ramats, bé. Volem que no de marxar d'aquí! Reis Mags, bé. Herodes, Betlem... Sí! Fora d'aquí! Pessebre, bou, asa, bé. Ara començarem pel començament. Vaja, tenim feina per a vosaltres. Primer tu, Gabriel, t'encarregaràs d'una missió molt important. Veus aquest nuvolat tan gran? Agafa't aquella estela amb cua, el fixes a la punta d'un bastó i tornes aquí, tot seguit. Sí, Sant Mateu. I nosaltres? Calma, abans de res hem d'assajar. Sense os que valguin, no us preocupeu, ja treball per tots. Sant Jaume, explica'ns què hem de fer. Bé, el primer és així, Verge Maria que espera el nen i Sant Josep aniran a un poble anomenat Betlem. Sigur que constel·lats a guiar. Pel vols de mitjanit naixerà l'infant Jesús. Està ben format aquest estel, doncs veniu. Veieu aquella granja que blava on al mig hi ha una llenca de terra en forma de bota? És la mar Mediterrània. Veieu aquella taca de color groc amb una cinta blava i unes taques verdes? És... Palestina! Veieu aquella gran ciutat, la més gran del país? Jerusalem? Exacte! Aleshores, 3 dins a la dreta hi ha un poblet petit. Oh, sí! Doncs és Betlem. Tu, Serafí, baixaràs volant poquet a poquet, fins a aquell lloc amb la cel. I això és tot. I quan hi he d'anar? Doncs ja, i recorda, poquet a poquet, molt poquet a poquet, i no t'entretinguis a jugar pel camí. Adéu, adéu! Adéu! I ara, nosaltres des de ja, encara hem de fer la segona cançó. Oh! Una, dues... Encara faig pudor de cens. Se'm nota gaire? Ho és.
sí, quin fàstic. Fas pudor, cel, i a cotonet també. Ai, no! Necessito una dutxa de sofre urgentment! Ai, sí, una dutxeta ben calentona de sofre. Amb les seves flames, dins de les calderes. Hauríem de dir-li a l'amo que faci desaparèixer l'hivern de la terra. Que sí? Sí, exacte. I ja pas que pugin les temperatures a l'estiu. Escolta tu, disculpi senyor Lucifer, que la moïna... Estic cagats, tios. Ja veus tu, quina novetat! No li parlis així al senyor Lucifer. Què et preocupa, amo? Inepte, com et penses que s'ho prendrà l'amo quan li expliquem tot aquest sarau del nen Jesús? Malament, segur. I qui et penses que rebrà quan li expliquem tot això? En Banyofet, que sempre sap què rep. Inepte, però com no saps com es posa Satanàs amb les males notícies o quan alguna cosa li surt malament? Té raó, Banyut. Ens espera una bona. Jo no vull ser pas qui li expliqui. Va, esteu carregats de manies. I sabeu què? Que jo no tinc por a res. Gallines! Coc, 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 coc. Satanàs els llibreters, molestant tots els homes, veient com la gent sofreix, Satanàs es creu la més. Dominen a l'altra gent, roc i vermell a l'infern, Satanàs és molt dolent, el foc cau lleugerament. Satanàs ens menjarà, Lucifer ens salvarà, fills d'Espanya salven llum, els dimonis benvinguts. Satanàs ens menjarà, Lucifer ens salvarà, fills d'Espanya salven llum, els dimonis benvinguts. Satanàs ens menjarà, Lucifer ens salvarà, fills d'Espanya salven llum, els dimonis benvinguts. Satanàs es diverteix, molestant tots els altres, veient com la gent sofreix, Satanàs es creu la més. Dominant a l'altra gent, roc i vermell a l'infern, Satanàs és molt dolent, el foc cau lleugerament. Satanàs ens menjarà, Lucifer ens salvarà, fills d'Espanya salven llum, els dimonis benvinguts. Satanàs ens menjarà, Lucifer ens salvarà, fills d'Espanya salven llum, els dimonis benvinguts. Satanàs ens menjarà, Lucifer ens salvarà, fills d'Espanya salven llum, els dimonis benvinguts. Oficina de
del senyor Satanàs, latent, dolors que fa mal. En què et puc ajudar? Oficina del senyor Satanàs, la ten fort esbudellant. En què et puc ajudar? Sí, senyor Trump, ho entenc perfectament. Us heu encarregat i aquí, a l'agenda del senyor Satanàs, posa que l'atendríem en proper 43 de desembre. I no podem adelantar de cap manera la cita. Que no. Gràcies per la trucada, senyor Trump. Oh, molt em temo que això no serà possible, senyor Judas. Avui ja hem marxat espavilat del despatx i no en sabem res més. Només que agafem encàrrecs i atenguem trucades. Haurà de trucar més tard o si no ja demà. Bon dia tingui. Però què passa avui? Els telèfons s'han tornat bojos. Ja, no sé pas, els de cinquè cop que... Oficina del senyor Satanàs, latent, dolors que fa mal, en què el puc ajudar? Oficina del senyor Satanàs, la ten fort esbudellant. En què el puc ajudar? Ho sentim molt, però les demandes i comandes de calderes infernals aquest mes està sobrepassant la nostra producció. Serà ja passat l'estiu vinent. Que és per la seva trucada? Sí, Judas, sí. Ja he dit abans que ha marxat i que provés més tard. Però no que ho intentés en 30 segons. Ja li passaré l'encàrrec, sí. Oficina del senyor Satanàs, latent, dolors que fa mal, en què el puc ajudar? Oficina del senyor Satanàs, latent, dolors que fa mal, en què el puc ajudar? Señor Don Francisco, ¿qué? Es que no lo digo bien. ¿Arriba qué? ¿Arriba la caña? Oficina del senyor Satanàs, la ten fort esbudellant. En què el puc ajudar? Oh, m'ajudes? No ha arribat encara. Igual que fa un minut. Vostè no té feina, oi? Quin esgotament! I això, tot el dia. Jo tinc les balles rebentades. I jo la cua. Jo, si torna a trucar ajudes, plego fort que ja, Quina cosa més pesada, per favor. Ah, és veritat. Has pensat en encarregar els meus models de flames que va demanar l'amo? Sí, ho vaig fer. I tu vas anar a revisar les comandes de les forques? Sí, aquest matí. I tu has pensat en reservar les tones de sofre? Sí, ho vaig fer. Ai, no ho he fet. Caso amb l'olla. Ah, que no has fet el secretari. Sí, tu riu. I tu has anat a recollir els llibres de les bruixes i els vas repartir per tot el restaurant com va dir l'amo? Ai, verge. Xxt, no blasfemis. No he fet pas. I ara què? Tu escolta, jo me'n vaig corrent a veure si enganxa els repartidors, ja t'ho faràs. Oficina del senyor Satanàs, la ten fort que esbudellant. En què el puc ajudar? Miri, senyor Judas, començo a estar fins al capdamunt de la seva insistència. Satanàs no el pot atendre. Qui ho entén? Sabeu què us dic? Ja n'estic tip d'aquestes feines. Que escombra, que treure la pols, que desembolsina el mussol, que posar oli a les llànties, que encendre la fornal. Quan vaig acceptar de fer patge, jo pensava que podria fer màgia. No et queixis, Pasqual. Fa poc que has entrat i encara tens molt per aprendre. Els nostres amos, el senyor Melcior, el senyor Gaspar i el senyor Baltasar, prou feina tenen amb les seves investigacions per a que perdin el temps amb nosaltres. A més, el senyor Gaspar ja s'ho va dir. Vosaltres feu la feina i fixeu-vos, que amb el temps ja n'aprendeu. Ja, però és que jo vull fer màgia. I jo només faltaria. Però, noi, les ordres són les ordres. Però no esteu preparats. Paciència, tot arribarà. Sabeu què és aquest flavirol? Uala, que és xulo! Deixa'm-el! No digueu res i feu la feina. Diu en Baltasar que és francisat tota mena de ser. Qui diu, Sara? Jo també vull. Va, deixa-ho. No juguis. Home, per tocar una mica el flaviol no pot passar res. Això t'ho toca el Flaviol, que jo t'acompanyo amb l'escombra. Jo de vosaltres no ho provaria. Que tenim feina, recoll. Però si sempre estem fent feina, una mica de diversió no farà mal. A més, ara no hi són. I si us senten? O i si arriben? Per alguna cosa són mags. Sí, home, que estan enfeinats i distrets. Ja saps que per aquestes dates ses majestats estan ocupades. Però sereu tossuts. Voleu fer el favor de fer el que us han dit? Us enxamparan. Que no! Va, Pasqual, toca alguna cosa. Jo només l'aviso, després no vull saber res. No siguis poruc, que ara no hi ha ningú. Molt bonic, així es treballa. Molt ben dit. Estic
dit que no juguem amb els cistrits del laboratori. Quan sigui el moment, ja es pot utilitzar, però no encara. Ja els ho deia jo. Només he volgut provar, disculpeu-me, la culpa és meva. I seva? Sí, va, tu. Jo no estava tocant, senyor. Però volies fer-ho. Que no! Ja, però voleu callar, al final s'enfadaran. Bé, deixa'm estar. Apa, nois, prepara el telescopi. I bé, senyors, i si ens poséssim a treballar? Com tu diguis, A qui li Melcior. toca, doncs, mirar primer? A mi. Llavors, mira, digue'm tot el que vegis. La nit és molt bella i crec que podem fer un treball. Ja veig. L'osa menor. Esplèndid! Podem aprofitar l'ocasió per buscar un sistema de medició que ens permeti situar la seva posició. Tu què opines, Gaspar? Molt ben dit. A mi m'agrada més mirar els castells des del meu jardí. Sí, però observa. És més romàntic. Ja tinc l'osa major. Aguanta-la! I l'estrella polar? També la tinc. No la deixis escapar, doncs sembla aprofitar l'ocasió per buscar un sistema de medició que ens permeti situar la seva posició. Tu què opines, Gaspar? Molt ben dit. Què passa? Veig. Què veus? Una cosa. Quina cosa? Una estrella que camina. Com? Mira, quin fenomen deus aquest? Ni idea. Gaspar, vols donar la teva opinió? Molt ben dit. Quina cosa més estranya. Estava mirant tranquil·lament i de sobte, saps, aquesta estrella. A veure. Em sembla que va molt lentament. Tu què opines, Gaspar? Molt ben dit. Vull dir una altra vegada. No, ara em toca a mi. No. Jo l'he vist Però primer. són més temps que tu. Bé, llavors jo vaig darrere teu. Tu què opines, Gaspar? Molt ben dit. Si va molt lentament i sembla que de dir que una cosa més misteriosa. En saps alguna cosa, Gaspar? Espereu, consultarem el llibre. Veiem, escombres, passes, triu, estels. Ja ho tinc, estels que caminen. Aquí, estel que camina. Diu, una nit d'un dia donant, a la sonora cap vespre, un estel veureu brillar. Que tot, posant-se a caminar, un camí es guiarà. Senyal que anuncia la vinguda de Jesús entre els homes. I ell serà que ens portarà la joia més estimada dintre el nostre cor com... Senyors, la nit d'un dia arribat. El senyor l'estel no dubta. És aquest. Doncs a què esperem, senyors? Posem-nos a camí. Anem a trobar Jesús. Què et sembla, Gaspar? Home, doncs... Molt ben dit. Lucifer, peix de sofre, encara has tornat? Aquí sí, Satanàs. Anat tan ràpid com podia. Ja era hora, no suporto que em facin esperar. Home, en una noció tan delicada no es pot córrer, company. Així doncs, els rumors són falsos, oi? No, tot és veritat. Què dius? No estic per broma. Jo tampoc, tots dolents. És veritat, t'equivoques. A més voldria, però no escut, i tu Jesús. Ai, aquest no m'ofega. I una urticària. Però encara no estem vençuts. No, ens que més fort que mai. Veniu, furiat de l'infern. Veniu, forces malèfiques. Veniu, redimonis, galmussos. Veniu ara mateix, que sigui l'amo, que sóc jo. Disculpeu-nos, senyor Satanàs. Arribem tard perquè no es va ficar a la segona caldera, ja que no trobava la pala. Sí, home, el que no et trobes eres tu. No m'intentis posar les culpes a mi ara. Tenia de preparar les forques i no les trobava. Jo, quina barra, si la tenia que anar a buscar un banyot. Mira que ets inútil. Sí, home, te'n fotré una que veuràs com et colen les banyes d'una pamflotada. Ja us he dit que s'empiparia. Ja me'l començo a conèixer. Tu? Què has dit? Això. Qui t'empatolles? El que passa, senyor Satanàs, el que passa és que... Prou, calleu, contra mil inferns. A un racó, però callarets. Exacte, no has de pensar ara mateix. Ja en parlarem més tard, d'això. Bé, anem a l'important. On era? Ah, sí. Si eren els altres dos a fer la missió que acabo d'anomenar. Tu, podria quedar bé amb aquest. I si ens apuntem? Nosaltres! Prou ja, no us vull tornar a veure fins que tingueu la segona caldera ben farcida d'homes i dones per vosaltres. Pervertits, corputs, venir a la seva ànima al meu imperi. Aneu cap amunt i no us donareu l'important.
Infant! Infant! Escolteu tots, el nostre regne està en perill. Ha nascut un cel de llum que ens vol destronar. Maleït sigui! Patents amb la pau i amor damunt la terra. No! Demostrem qui són els més poderosos. Visca les celebres! Esteu preparats per envair el món? El món serà nostre! Arreteu el cor dels homes! Sí, Lucifer! Que pugui veure el fi del cel. Així serà, Satanàs! Aboneu cap amunt! I que res no us aturi. Anem a fer! Vosaltres alegreu-nos pel tripo de les tenebres. Lucifer sempre tardant, mai a l'hora has estat. Satanàs molt amoïnat, crida fort i enrabiat. Ja no puc, estic cansat, no pot córrer Satanàs. Sembla el pobre va tot sol i valent com un cargol. Satanàs sempre enfadat, Lucifer arriba tard. Els rumors són veritat i s'han fet tots realitat. Lucifer està cridant, mai a l'hora has estat. Lucifer li diu perdó perquè escolti el Senyor. Satanàs sempre enfadat, Lucifer arriba tard. Els rumors són veritat i s'han fet tots realitat. Satanàs sempre enfadat, Lucifer arriba tard. Els rumors són veritat i s'han fet tots realitat. Des que tu l'aprofitis, encara no entenc per què aquest està tan mal humor. És veritat, porta uns dies que Déu-n'hi-do. Està insuportable. Res no li ha fet, potser li fan mal les banyes. O potser estava fan refredat. Tant pujar i baixar de l'infern a la terra, aquests dies fa fresqueta, Però que no escolteu vosaltres, ens ha preocupat per el naixement de l'infant. Però quin infant? Com si no n'estessin infants cada dia. Ja veus tu quin drama. Però serà sòmines, no es qualsevol infant, si la gent que neix aquí acabarem de fet a l'atur. A l'atur? Què vol dir? A l'atur, noi, que s'ha acabat, que no tindrem feina. Que adéu a l'escalforeta. Per què faran, doncs? Jo no tinc on anar. Sempre podem treballar de polític. Home, al Parlament de Gonçà Calentó em pregunto si ens farien treballar gaire. Fem el favor de callar. Home, el que hem de fer és portar a terme la missió d'una vegada. Però quina missió? Jo és que encara no entenc res.
O sigui que si l'infant neix, anem de pet entre tots. I si fracassem a la missió, anem de pet a l'atur, Però vols que una vegada, mira que m'estàs posant nerviós i quan em poso nerviós la cama se m'aixeca sola. Pareu, però un radimoni som Manut i la Banyeta. Sempre fan tard, mai s'hi pot deixar sols. Potser s'han perdut o potser s'han cagat. Aquells dos molta boca i després... Ei, bona gent, què hi ha? Bona gent, que hi ha? Us heu begut a l'entreniment. On punyetes éreu? Nosaltres vam buscar l'hostal, però com que no el trobàvem, al final ens hem hagut de buscar pel bosc. Però quin hostal, de què parleu? A nosaltres ens han dit que quan s'inventa que parin a dormir anem a buscar els pastors que estan dirigint-se cap a Betlem i quan els trobeu allà seran nosaltres esperant-vos. I queda que doncs que la gent als hostals no passa, el bosc ampli de gent va amb el friquifo. A més, l'únic hostal que vam trobar estava ben destrossat, ni tot a batlles. I és clar, trossos de soca. L'hem destrossat per obligar-nos a dormir al bosc. Ah, ara ho entenc, doncs. Ah, colla, això es diu abans. Així, qualsevol. La Marusos que sou, va, que tenim feina! Guaita tu, Banyeta, aquí tenim altre mandaments, ens diferem de les nostres. Jo no tinc gaire confiança que això ens pot sortir. Vols dir que funcionarà? No ho sé, però les sortides són ordres, sembla aconseguir que facin marisetes. Apropem-nos i observem-nos. Jo no tinc gaire confiança que això ens pot sortir bé. Jo vull... Què diu ara aquest? El tresor. Però què diu d'un tresor? Però vols tancar la boca bascona infecta, que no sé tu què diu. El pessebre, el tresor. Goita, tu, Banyeta, ja tenim el fil per enfilar la tilla. Quin cant és que els homes es maten pels diners, ja que és parlar d'un tresor. Jo no tinc gaire confiança que això ens pot sortir. Calla, Banyeta, no siguis salut. Els començarem a que s'envegin, destinguin aquest tresor, veuràs. Desperta, el teu amic s'ha un tresor i mai vol pas compartir. Ara et toca a tu, Banyeta. Doncs em sembla que el teu amic s'ha amagat alguna cosa que potser t'agradarà. La diabla, Banyeta, has de ser més afegidor. Més convencent, incita! Bé, em tornarà a fer. Em sembla que el teu amic s'ha amagat algun tresor. Un tresor? Em sembla que no el vols pas compartir. Et toca a tu ara. Noiet, desperta. Tens un amic que coneix un lloc on hi ha un cofre enorme i ple de diners. I només el vol per ell. Fixa't, ja desperten, ja reaccionen, amaguem-los. Quina mandra! Què? Trobo que parleu molt poc aquesta nit. Quan no parla, no té res a dir. Si no teniu res a dir, digueu res, com a mínim. Si tingués alguna cosa, us ho diria, podeu estar segurs. Home, no sé si se'ls diria tot. Què passa? Que amagues alguna cosa? No ho sé. Alguna cosa? Quina cosa hauria d'amagar? Però quina cosa, parleu, home, parleu sense embuts. Però quina cosa? Jo és que només sé una cosa. Aquí la cosa està en que algú sap alguna cosa de la cosa i ningú diu res. Vinga! Si sé alguna cosa, vaig comprar en Roc i a tu, Fidel. Jo i ara. Però esteu ben segurs que no sabeu res de la cosa? Ah, del tresor. Ahà, ve tu aquí. Bé, i què? Què? Creus que serà veritat? Què? Això del tresor, clar que és veritat. I què és el que tu saps? Jo, en Pelagi el que ho sap, que parla quan somia. Ell, que hi dorm. Ei, No, tu tens que dormir. Ei, què són aquests crits? Què passa aquí? No, han entès. M'he saltat una pàgina. on és aquest passerell? Està en otro sitio. Seguim, que seguim. Però No en traurem res. no en traurem res d'aquest. Però vosaltres sabeu de quina taula parla? Això explica. Vale, vale. S'hauria de veure, anem a mitges. Vinga, va, d'acord, de mitges. Vinga, comença, Fidel. Sí, home, que comenci en Japó. Sí, home, en Roc primer. Que no, tu.
Escolteu, què us sembla si donem un detall cadascú? Us sembla? D'acord, escolteu, primer tenim que passar pel camí que està al costat del riu. Esteu d'acord? D'acord. I després... Després travesses el riol i comptes 100 passes cap a l'esquerra. No esteu d'acord? D'acord. Després continueu per la carretera. Passem per l'Ot del Simó. Esteu d'acord? D'acord. I seguim pel barranc del Mort. D'acord. Baixes, puges, travesses el bosc cremat fins a un creuament de camins i continues per al nord fins a un creuament de camins amb 3 roures. Que esteu d'acord? D'acord. T'he pescat, mentider. No hi ha ni creuaments de camins ni arbres. Jo mentiré? Tu sí que vols poca solta. Embolicaire, galifardeu! Ei, què et passa? Què són aquests crits? Què passa aquí? Què és aquest? Que és un mentider. No, ha sigut ell. Ah no, que són tots dos, que són una colla de mentiders endinyats. Però voleu explicar per què us baralleu? Perquè aquest no em vol dir on està amagat el tresor. No, és ell, que no ens vol dir on és l'amagatall del pessebre. Però quin tresor i quin pessebre? Coi, el que tu ja saps, i no ens vulguis enganyar també. Això, que ho volem saber. Calla, Banyeta, que em descobriran. Però no vull que mi volem el... Et dic que calli. Ah, ja sé del que parleu. Estava somiant i aquest somni que ho he vist, el tresor és l'infant Jesús i el pessebre és el Betlem. I qui és aquest Jesús? No ho sé, jo sé qui guarda el tresor. Escolteu, i hauríem d'explicar aquest embolic al Pepe, no us sembla? Som-hi doncs, i que ens donin instruccions. Apa, vinga, passeu cap a l'infern del tren. Pastors, pastorets, alceu-vos, aixequeu l'esperit. Us porto la bona nova. Correu, correu, apropeu-vos. Això, escolteu la bona nova. Escolteu atentament i no perdeu detall. Què és tot aquest gran mori? Hasta que s'anticipar l'esperada. Quina notícia? Jo tinc son i fred. La podem denunciar amb molta alegria. Caram, doncs ja és especial, no? Què ens has de dir amb tanta pressa? Digues. És tan emocionant. Quins nervis! No ho saps prou. Tranquil·litzeu-vos i escolteu. Estava un fil de cara dormit quan uns àngels s'han parat davant meu i cantant m'han explicat el prodigi que aquesta nit ha de succeir. Naixerà un vell infant i tot aquell que desitgi un xic de caliu al seu cor que el vagi a adorar. Però on naixerà aquest infant? Això, on? Naixerà a Betlem en un humil de pessebres i l'estat us guiarà. Aquest mateix, és el que ens acompanyarà. Fins a Betlem ens acompanyarà. Jo li oferiré una jarreta de mel. Jo pa fresc i formatge. I jo una mica de llet que duc a sobre. Jo una mica d'herbetes. Jo una pedueines per abrigar el millor. Jo no tinc res per portar-li, però li cantaré una bona cançó. Jo aniré corrents a dos per fer guina per fer un bon tot davant el portal. I també faré l'assopament cada estona. Anem, pastors, perquè l'hora ja passa. Anem corrents a veure l'infant. Ai, Banyeta, què haurem fet nosaltres per mereixer això? Ai! Què no t'ha vist? El jefe m'ha plantofat un cop de cos al darrere. Bé que te la mereixes, que porteu uns dies... Però per què està histèrica aquest dimoni que li he fet jo? Quan ja s'ha anomenat Jesús, semblava que s'haguessin passat un pinyol de pres. Ha agafat tots els colors per haver i per haver.
de vermell ha passat a verd, de verd a vermell i de tot groc. I quan ha esclatat? Mare meva, quan ha esclatat? Quina por. Calla, calla, està com una cabra. Com un cabrit. Els ulls li sortien de les conques. I tenia la cua ben dreta. Tot això per un infant, és que encara no entenc res. Altre cop serà que no m'hem explicat vegades que amb aquest infant tots els planes del jefe se'n van obrir. No sé com un cap de trons pot caminar 2 peces sense xopejar-se. Burro, més que burro. I ara què hem de fer, doncs? Nosaltres marxar, el sol serà per aquests 2 punts de mona. Aguanem, aquí no tenim res a fer. Ja s'ho fan aquests 2. Ai, Banyeta, sempre es toca rebre tu. Ja saps que nosaltres sempre casem amb el jefe. I quines són les instruccions que ens ha donat? Perquè jo no m'ha sabenat de res amb la plantofada del clater que m'ha fotut. Que el matessin. Però està criat. Això és el que penso jo, que serà un enteniment. A un petit infant, que home, que s'ha passat. Mira, és que amb el que a mi no ho trobo bé, però un infant. Saps què? Aquest és un... I 3 vegades més. Saps què? Què? Que plego, que me'n vaig, que ho deixo. Doncs saps què? Però on han anat aquests pastors? Jo vull conèixer l'infant Jesús. Espereu, que veniu una cosa. Espereu. No creieu que haguem de tornar a ser joves? Ui, sí, jo també ho penso. Que no és el mateix. Si tenen malament, Però què fa tanta gent aquí? Però qui no ho saps, papeta? Però què passa? Això, què està passant? Que no us entereu de res. Jo estic a l'última. Però l'última de què? Si és que portes la sabata de quan vas fer la comunió. Doncs esteu sempre de les afarderies, voleu estar pendents. Que això són independents. Aquí li han caigut les dents. Quina llàstima haver perdut totes les dents quan era jove. Però és que les tenia tan maques, si és que era la més de tots. És que tots vosaltres em teniu fins als nassos. Que ha nascut el fill de Déu. Però què dius ara? Oi, quina alegria. Ha nascut el fill de Déu? A veure, algun dia o altre havia de passar, que fou de tot una massa. Els jovents d'avui en dia que no saben coure el gra. A mi, la meva mare em va ensenyar com s'ha de fer i s'ha de dir que em queden uns cigrons per llevar-se els dits. Què dius, Cisco? Que ja ha passat el miracle, que ha nascut el nen Jesús. Què dius? Que hi ha nascut? Mira que dic que no soleges. Que ha nascut el nen Jesús. Miracle! Valga'm Déu, miracle! Quan va néixer el meu nebot, era tan guapo, pesava quasi 4 quilos, però no sé com va sentir. Calla, que no t'he preguntat! Jo dic que això de la independència va per llarg. Doncs caram, com volen les notícies. Ai, sí, que em fan mal les orícies. Que estàs ben sorda, Rosalia! Gorda jo, això vosaltres. Senyor, que el nen Jesús vinga acompanyat de més paciència. Catorze, 28, m'emporto 2 més, aquestes que fan 37, 24 i 36, o 36 i 24? No, 26 i 37. 26 i 37 és el mateix que 37 i 26, oi? Doncs... Què? Xaramelles? Vicenç? Com va que sents? Ja heu comptabilitzat tota la gent d'aquesta rodalia. Nerviosos que són nerviosos, home. Doncs... Estem molt nerviosos, els hem comptat 3 vegades. Una ens sobra, l'altra ens falten, no ens surten els números. A veure, on eren? 28 i 36. No, 24 i 36. I què? Creieu que vindrà més gent? 46, 47... Què? Doncs home, encara queden 2 o 3 poblets més. A veure, on érem? 46, 47... Doncs a mi, això del cens m'ha anat de primera, tu, tinc nostal ple. No havia vist mai tanta gent, ni en els dies de fira.
Oh no, ja m'has comptat altra vegada. Sí, és clar, a veure... 24 i 36. No, 36 i 24. Doncs a mi m'han dit que a l'altre hostal hi ha més gent de la que hi cap. 44, 45, 46... Bon dia, Xaramia, su companyia. Bon dia, Simó Percet. Que tindríem unes pastenegues que vull fer un bro, que m'ha vingut un grup de gent. I demà te'ls tornaré. 53, 54... 55, 56... 57, 58... 59, 60, 60, 60, 60! Que com us van els números? 60, 60, 60! Què? Que com us van les sumes? Bé, força bé, quan he dit? Està claríssim, has dit bé? Força bé. Serà Ruc, està parlant del cens. Havies dit 24 i 36. Doncs a mi em sembla que ha dit uns 80. No, eren unes 70. Tornem a començar, Vicenç, tot i que jo ja començo a estar tip. Jo tip res, tinc una gana... Tu sí que és ruc, tip de cansat. Tornem a començar, sí, 24 i 36 o 36 i 24. 24 i 36. Bé, me'n vaig, que tinc molta feina. Et faré portar les pastenegues. Adéu, Xaramia, se'm sonava com a 40. Patia pau i tranquil·litat en aquest carrer. A veure si ens podem concentrar. Això, a veure si ens centrem una mica. Centrar-se no, concentrar-se. Calleu, trossos de soca! 24 i 36. 24 i 36. Per ordre del senyor Butler, es fa saber a tot el poble de Betlem i visitants de los rodalies. Jo em sembla que prego, així no es pot treballar. Doncs jo trobo que toca prou bé. Sabies que de jove jo tocava la trompeta? La inscripció del cens quedarà tecada, així que se'l pongui al seu dilluns al matí. Sabeu què? Podríeu anar buscant entrepans per dinar. Nosaltres? Sí, vosaltres. Ah, però... Estic a punt d'explotar xaramelles que no responc, I jo, Vicenç. Ara sembla que no ve ningú, aprofitem. Aviam, 24 i 36 o 36 i 24. Jove. Que estic tan estat, no puc tenir més d'aquest ensurt. Escolteu-nos, ens heu agafat despervinguts. Vostès fan sí. Però que no veus, tros de so, que et penses que estan de botelló? Sí, és aquí. Venim exclòs la meva muller i jo. A mi tant em fa, jo el que vull és una dutxeta, un bon sofà i un lletret. Vale, com us dieu? Sant Josep. I la senyora? La Verge Maria. Ei, què et passa? Que et penses que estic en l'estàtua puc parlar o què? Molt bé, ja està. Guardem un full més blanc i bonic per un infant que aquesta nit ha de néixer. I per cert, sabeu dir-me alguna posada? Com que una posada? Un hotel! Sí, bueno, d'aquí de venir a una i allà una mica més lluny una altra. Moltes gràcies. Gràcies a què? Que són uns funcionaris com els Reis Mags, que treballen un dia com els Reis Mags, un dia a l'any, i encara gràcies. Ja és gairebé de nit i hauríem de plegar. Ens hauríem d'endur la feina a casa, si no, no l'acabarem. Renoi quin enrenou. Tingueu cura de la meva muller. Em sols un racó de moment. Com no de calor, no pas gaire. Aquí no és casa de caritas. El negoci és el negoci, no tractem de trucar. Bona nit. Però què s'ha cregut aquest tio? Com que no fas gaire calarons? Però que no saps passar pel caixer abans de sortir? Ets un desastre. Em sembla que a l'entrada del poble hi havia un caixer. Sí, Maria, anem. Però... I on s'han ficat aquell parell? Saps què? Anem a menjar, que tinc gana. Que es nota que només treballem tu i jo. Correu, minyons, correu, que no arribem! Heu seguit les instruccions? Sí, Sant Pere. Senyor, jo ja no tinc cara per fer aquestes coses. Esteu bé, Sant Pau? Sí, tiet, sí. Quin dia, tu? Heu comprat les tables? Sí, Sant Pere, està net. Netíssim. Si poden menjar sopes al terra. Poden menjar sopes al terra? I la palla està neta. També, acabada de posar, acabada de trure de la bola. I el bou, i la mula. El bou sí, la mula és un asa, però seria, oi, Sant Pau? Sí, així estarà bé.
Ai, se'ns oblidava una manteta. Sí, ja sabia, jo... Disculpeu, no és que anàvem atabalats. Bé, ara segur que està tot. Sí, també era segur. Jo no estic atabalat. Això no passa cada dia i hem d'estar preparats en qualsevol eventualitat. A la festa de Nadal, algú molt fonamental. Els àngels han de cantar per després poder triomfar. Ve a temps assajar, una rima inventar, una cançó cantarem quan després celebrarem. Necessitem un tió perquè ens tragui un torró, una gran celebració després de la gran funció. Els àngels han de cantar, els àngels interpretar. Ens tornarem uns cantants, necessitem un descans. Necessitem un tió perquè ens tragui un torró, una gran celebració després de la gran funció. Necessitem un tió perquè ens tragui un torró, una gran celebració després de la gran funció. A la festa de Nadal, algú molt fonamental. Els àngels han de cantar per després poder triomfar. Ve el temps d'assajar, una rima inventar, una cançó cantarem quan després celebrarem. Una gran celebració després de la gran funció. Haurem d'aguantar els àngels interpretar. Ens tornarem uns cantants, necessitem un descans. Necessitem un tió perquè ens tragui un torró, una gran celebració després de la gran funció. Necessitem un tió perquè ens tragui un torró, una gran celebració després de la gran funció. Em sembla que deu ser aquí. Sí, no hi ha dubte, una cabana. Sant Pere, oi que és aquí? Sí, molt bé, millor, ho has fet molt bé. Soc molt valent i no tinc por de res. Ara només cal que deixis l'estel dalt d'aquell tornet. Ben quiet. Au, bé, que acaba la feina.
Home, ben pensat, no em podré acompanyar algú, he d'anar tot sol. Que sí, esclar, que ets molt valent. No, sí, valenta soc, però ja dalt de nit... Què és això per tu? Res. Repassem. Ja ho has comprat tots nets, la palla? Quins nervis. Això ja està a punt. I vosaltres, com ja heu fet el que he manat, aneu a cercar la gent d'aquest voltant. Sí, aneu i aviseu-los i doneu-li la bona nova. Tu, Sant Pere, jo després d'aquesta em jubilo, Jo també, em sembla que necessito vacances. I jo, tu i jo, què et sembla el cari? Platgetes, calforeta... Sento petjades. Crec que s'acosta al final del nostre treball. Ho hem de fer bé. I tant, sortirà rodó. I després, el Carib ens espera. Bona nit, senyora Maria. Bona nit, senyor Josep. Tal com estava escrit, passeu. Però què és això, Josep? On està el jacuzzi? A sobre hi ha un hotel de 5 estrelles? Bé, ja has fet. El Carib de César. Pep, joves! Em sembla que no sou bastant joves. Crida una mica, home! Pep, joves! És a nosaltres? Sí, home, us vull preguntar. Heu sentit un ritme així per aquestes rodalies? Hi ha una cabana de pastors on diuen ja neix l'infant? Una cabana? Que no hi ha hotels per dormir aquí? Home, i tant, precisament. Aquesta... Quina frare de banya cremada. Aquesta també l'estàvem cercant nosaltres, que ho sabeu bo! Però no dieu que la coneixíeu! Ja t'he dit que ni eren tan joves i no tenen pinta de gaire espavilats. Nosaltres? I ara? No pas. I ara què dieu i per què ho voleu saber? Escolteu, amics meus, ja molt poderós m'ha dit que no convé que neixi aquest infant, que et pot fer molt de mal. Qui t'ho ha dit? A mi no m'havies d'explicar tot això. Pato Aloia, què dieu? Si ens ajudeu a trobar-lo, podrem compartir amb nosaltres el poder de l'imperi de Satanàs. Riqueses, luxes. Ei, ja saps que jo t'ajudo, oi? Què diu què? Us puc donar una bona picosa de diners. Confieu en mi, paraula de dimoni. On està aquesta pasta? Jo fa dies que t'ajudo i encara no he vist ni un duro. Ah, caram, aquest és el... Ara ja sabem qui és. Maleït Satanàs. Ja veig les teves intencions. No en tens prou de fer maldats i energia als cors dels homes, que fins i tot hi vol fer mal en aquest infant. I aquest infant neix de tu. Ell serà que amb la seva llum les teves tenebres ha de trencar. La llum als cors ha de portar. I a la fi la teva mandat vencerà. I ara fuig d'aquí, ombres dolentes. Aneu camí de les profunditats, que la mirada d'aquest infant a tots ens ha d'il·luminar. Sant Cal, sí senyor! Sant Pau, Sant Pere, i n'ha fet estar tot bé, oi? Molt bé! Pets de sofre, 1000 dimonis escaldats. No puc deixar-vos un moment sols. Cola d'inútils i afiscosos. La propera vegada, si és que n'hi ha, anirem següents a vet a la caldera. Disculpi, senyor, no ha estat culpa nostra. Si ha estat culpa d'algú, ha estat culpa de... Sí, per totes les tenebres. Nosaltres no us firé res. Com que no? Només havíeu d'impedir que nasqués l'infant. Tan difícil era això. Home, senzill no era. Home, difícil, el que és difícil... Senzill no era. No, senyor! Calla, més que el mundo. I ara què faré jo? On aniré? Aquí fa fred, ja a mi m'agrada el foc. És calforeta? Les plomes, que les tomacades tan... L'infern! Jo començo a tremolar! Taps de soca, ara sí que estic perdut. Satanàs ja no em deixarà entrar a l'infern mai més. I a nosaltres tampoc. Ni a vosaltres, estúpids. Jo sí fer, i doncs, ara què farem? Jo no t'entenc. Què vols dir? On anirem? No ho sé, colla dinetes, deixeu-me pensar. Que em deixeu pensar, vull dir. Lucifer! Què vols ara, dimoni estúpid? Jo voldria un gafatonet ben calentó, amb un ballat de donets i una mica de... Calla i deixa pelar trons de soca. Que potser s'ha m'acut. No sé,
Pensava... Ah, que tu penses. Aquesta sí que és bona. Senyor, es referia que... A què, Tenim entès que hem sentit el mateix satana, que d'aquí un constant una bona feina i que seria calentona. Calentona, digues, m'interessa, t'escolto. Doncs veure, senyor, sempre sé que d'aquí uns anys es crearà una cosa per dir democràcia. Deixaran parlamentaris, presidents i polítics. I diuen que la feina de polítics serà una molt bona ocasió. Un aplaudiment per l'alumnat de primer A. Un aplaudiment. Un aplaudiment per l'alumnat de primer B. Aplaudiment per l'alumnat de primer C. D.
Un aplaudiment. Un aplaudiment per l'alumnat de primer E. Doncs moltes gràcies. Ara marxeu perquè us volem ensenyar com hem arribat fins aquí, què hem fet perquè això fos possible i us volem, ja que vosaltres no podeu venir a les classes, hem fet un mini vídeo per ensenyar què passa dins les classes, que és el que realment nosaltres donem valor. De fet, això és un final de festa molt bonic, però us vull ensenyar les activitats pedagògiques i el procés d'aprenentatge que han aconseguit durant aquests primers mesos. Per tant, endavant el vídeo. Hola, Pau. Hola. Què tal? Què esteu fent avui a la sessió de classe? Avui hem fet la taca d'oli. I què és la taca d'oli? La taca d'oli consisteix que per parelles ens anem dient el nostre paper fins que ens l'aprenem de memòria. Llavors anem a ajudar una altra parella fins que ens ho sabem tots i estem tots ajudant a la parella. Vale, i això va funcionant? Sí, de moment sí. Estaran bé els assajos? Molt bé, van molt bé els assajos. Hola, gràcies, Pau. Hola, Marc. Quina és la teva tasca dins el projecte? Doncs jo soc de la fotografia. I què és l'equip de la fotografia? És el que m'estàs i planificar també una classe. I avui exactament quina activitat esteu fent? Estem fent les exactes per poder començar la lletra. O sigui, les lletres les entrem nosaltres. Sí, i també la fem. Gràcies, Marc. Hola, Bruna. Hola. Què heu fet avui a la classe de música? Avui hem repassat els 3 actes. Els actes de què? Dels tercerets Vale. I què heu fet? Els heu repassat i què heu fet més? hem avaluat els companys. I com els heu avaluat? Doncs hem ficat en un concurs i hem anat dient, per exemple, la veu o les 309 bàsiques, aquestes. I has avaluat els companys? A tots. Gràcies, Bruna. A tu.
Com sabeu, fa un temps que al Peguera hem apostat per un treball globalitzat. Amb aquesta metodologia el que fem és omplir la motxilla de l'alumnat amb capacitats, habilitats, maneres de solucionar situacions noves de manera creativa, cooperativa i col·laborativa. Per què un institut públic aposta per un projecte musical com els Pastorets? Perquè per nosaltres és fer que aquest alumnat surti de la seva zona de confort i amb els aprenentatges que treballen a treball globalitzat, guiats pel professorat, han de ser capaços d'assolir un objectiu comú. I creiem que els Pastorets els doten aquest espai per donar sortida a aquests reptes que els hi plantegem. Els reptes que la vida els hi plantejarà cada dia, que tots nosaltres encara no coneixem, però sabem que seran capaços. El que treballem en la matèria de música són les competències, tant les competències específiques de la matèria, que són relacionades amb la creació, l'interpretació i l'expressió de projectes musicals mitjançant el text i la veu, i això en sabers com són el comptar compassos, l'audició analítica, i per altra banda treballem les competències transversals de les competències d'aprendre o social. I aquí els continguts són més específics de les relacions personals, com són la participació, l'escolta, la gestió del temps, i són paràmetres molt relacionats amb el treball cooperatiu. Per tant, no només fem alumnes que saben continguts de la matèria de música, sinó que amb aquestes altres competències fem persones del futur. Moltes gràcies. Abans de marxar, el David Sánchez, el nostre cap d'estudis, ens vol dir unes paraules. Gràcies, David. Bona nit a tothom, famílies, alumnes, amigues, amics, docents. Avui és un dia especial, un dia en què ens reunim per celebrar i reconèixer la bona actuació i la gran preparació de l'alumnat de primer d'ESO de l'Institut Lluís de Peguera. És un honor per mi dirigir-me a vosaltres per parlar de l'èxit que han aconseguit amb la seva interpretació dels Pastorets del Peguera, aquí, a la sala dels Carlins. En primer lloc, vull destacar la dedicació i l'esforç que cada una d'aquestes petites personetes ha mostrat en aquesta producció. Representar els Pastorets no és una tasca senzilla, requereix d'un gran treball de pràctica, d'un fort compromís. El nostre jovent ha mostrat una passió admirable pel teatre i aquesta passió és evident en cada moment de la seva actuació. La preparació minuciosa i el treball en equip són essencials en qualsevol producció artística. I l'alumnat ha pres les línies, ha treballat les coreografies i ha posat el cor en cada gest i en cada paraula. Tot això es reflecteix en una actuació sincera i emocionant que ens ha sabut transportar a un món màgic. En segon lloc, vull fer una menció especial a la dedicació duta a terme per l'equip de docents que tenim i que cada dia treballa amb les vostres filles i els vostres fills. Aquestes i aquests professionals demostren contínuament estar al servei del creixement personal i acadèmic de totes i tots els infants del centre. Així doncs, i per anar acabant, avui som aquí més que per celebrar una simple renotació teatral, celebrar l'educació integral, la passió per les arts i la capacitat de superar els desafiaments que es poden plantejar aquí o en qualsevol situació de la seva vida. L'Institut està orgullós del nostre alumnat, no només pel que s'ha aconseguit damunt l'escenari, sinó també pel camí que s'ha recorregut per arribar fins aquí. Alumnes, sou un exemple de dedicació i de talent. Enhorabona a totes i a tots, i que aquesta sigui només la primera de moltes actuacions brillants en el vostre camí. Per una feina tan ben feta, i tenint en compte les hores que són, us donem permís, perquè demà
pugueu entrar a les 9 del matí i no a les 8. Bé, moltes gràcies a tothom i bones festes.